Què és això? Això és una violació de la intimitat. Ara jo. Absolutament estava. No ha vingut ningú aquí a la casa. Jo. Està? Una falta de carinyo, perquè no tinc cura. Que estàs vida meva. Aviam, estava espatllant. Jo no m'hi he rentat el cabell perquè se m'aguanti No, més. has fet més bé, has fet bé. L'últim, sisplau. L'últim. La Mònica. Soc jo. No. La No, amb Mònica. aquest feta no. No l'últim. Jo amb aquest no puc. No aniràs més enfadent, tu no? Gemma, la teva és la que porta la goma, em sembla. Que la meva porta un lligam. És un seu. És un teu, que sí, no? És el meu, això és el meu. No te preocupes. Què passa? Perfecte. Ai, que està molt guap. No, ja m'ho he de trobar tot. Pous! Pous! Vés a fer cues, Mònica? Vine! Vaig a seure, m'estic cansada. Gràcies. Està bé, eh? És el de butxaca, aquest. Tapa, aquí és l'últim. Deu ser allà, Pau. Després què? Canviem o deixem el color? En el pas Vall de Galó. Bona cara. Ens escanya el Vall de Galó. Ja està, ja. Aviam si la directa, sí o no. A diferència d'ara que no Què fas? Què fas amb les sabates? Què fa això amb les sabates? Ara, espera, com vol peu? M'agrada que Aquesta s'ha és la fiscalitat de Maneli. Porta la tanda? Jo soc l'última. Per aquí va. Jo no hi ha cua, aneu. No puc, no puc. Necessito la costura ara. Jordi, t'està interessant per la posteritat. Ai, no fotem. Aquesta no tinc grans. ni més de peix de cara. Millor. Això, quan es neguem a sortir a l'escenari, Diguem, no sortim més. Ventiladors a l'escenari, si no... així expliques al final... L'aire condicionat, si no, no continuem l'obra. Ara una sentada, sobre el taló i tot sentat. I és l'últim. Uau. Uau. Ai, no l'he durat. No, ella mi mujer por aquí. Esta. Esta mi mujer por aquí. ¡Oh, qué bien! Esta mi mujer por aquí. ¿Dónde están los cabros de vestir? ¡Uy, aquesta exhibició de bermudes ja també! Sexy. Com el rock and roll. La punteria devia estar aquí. Ara li diré. No t'ha tocat el Pere. Nen, taula d'aquesta. Ara li demanarem. Ara demanem, però jo també necessito... Aquí facin de piano, si em vols dir. Abans que li faig un compte. Senyeu la primera fila. Toni, Hi ha l'altra part. Que venia ara a les 5, mira. Ah, sí? Jo al final el dia que va filmar... Com que no sé, aquí estic jo.
sentit i orelles punxegudes. La cua estirada i tota plena de crins, el renill és el seu crit ferm i fort i molt profund. El mirar és tan intens que fins pot veure i venir. Resolarem tan sols l'extern, res no en saben dels nostres valors més importants. Nosaltres pensem en més que l'oferent. Vivem el mateix planeta, nosaltres també podem molt més del que paguem. Som cavalls, anem cavalls amb orgull, som cavalls, anem cavalls amb valor, som cavalls, anem cavalls amb color, som cavalls, anem cavalls amb color. Som molt més humans del que puguin ser-ho ells. Els cavalls som éssers nobles, de mentir no en sabem pas. Patents i socials, no hi ha dubte que en som. Som cavalls, anem cavalls amb orgull, som cavalls, anem cavalls amb valor, som cavalls, anem cavalls amb color, som cavalls, anem cavalls amb color. Els cavalls som molt fidels fins al límit del temps. Pot ser ara o demà, o hem de passar. Que sempre tindran un lloc en el meu cor. Som cavalls, anem cavalls amb orgull, som cavalls, anem cavalls amb valor, som cavalls, anem cavalls amb color, som cavalls, anem cavalls amb color. No importa la raça, no importa el color. Ja ho diu, el meu senyor. A tot cavall nadal, no li miris al Nadal. Som cavalls, anem cavalls amb orgull, som cavalls, anem cavalls amb valor, som cavalls, anem cavalls amb color, som cavalls, anem cavalls amb color. Agafiu tots som iguals, cavalls tots hem nascut. Cavallem dur, però m'he d'agradarar. Si el mateix carro tots dos haurem de tirar. Som cavalls, anem cavalls amb orgull, som cavalls, anem cavalls amb valor, som cavalls, anem cavalls amb color, som cavalls, anem cavalls amb color. Germans, tot això l'encert. I segur que podríem explicar alguna història. No tan sols ja els que passar l'estona, si més no, perquè ens coneguem molt millor. Sí, doncs alhora no pot ser. Com apostarem seriosament si comenceu així?
Nosaltres hauríem d'explicar una història. La història d'un cavall qualsevol. Com nosaltres. I a mi s'ha batut que podríem explicar la petita història d'un cavall de claves negres que va ser molt conegut amb el nom de Pigat. Pigat! Jo no n'havia sentit a parlar mai a l'entrada. Tu ets molt jove, Carol, ben té raó. La història del Pigat ens pot servir perfectament. Sí, era un cavall pura sang, però no semblava, perquè va néixer amb la pell tota clavada. Explica't la història, Basili? Sí! Explica-la. Pigat era fill del gran Gil i de l'Euna Babà. Tot va començar una nit plena d'estels. Una nit clara i tranquil·la. Ho recordo com si fos ara mateix. A l'estable hi havia força moviment. Babà sabia que aquella nit vindria al món el seu primer portret. Mireu-se'l, l'espavilat. Tan petit i ja vol parlar. Era com un espigol. Què passa? A què ve? Que com un ull? Fugiu! Sortiu! Va, fora! I què fa? On d'aquí? Vaja, va! Com que tenim visites! Un nou hoste pel general! Pagesa! Pagesa! No vol ningú un portret! Pagesa! Pagesa! Què dius, un portret? Teniu vostre senyor ben revisat general! Verge Santíssima dels Desemplats! I la Verge Vampina! I la dona travessa l'estaquinat, home! Mireu-lo com riu! Ja vol parlar el vostre penya! És un poltret molt espavilat. Vejam si aprens a caminar abans no arribi el general. Au, vinga, gandolot, amunt el cul! Au, sí, quin neu. Posa't dret.
desgràcia, n'estàs segur que és fill de la babà. No, no pot ser, no pot ser. Un cavall ple d'això. Però senyor, heu vist quines potes? Són fortes i no plantes. Sí, és bonic i fort, però aquestes taques són vulgars. No el podem deixar mai entre les ungles, mai! Un pigat. Però com ens ha sortit aquesta bestiola? Mira, tu t'encarregaràs d'atendre-lo, però vés en compte, res d'ungles. En podem fer d'ell un bon cavall de càrrega. Tracta'l com si fos teu. Un pigat! Quina desgràcia! Ai, un pigat! Sí, no passeu ànsia! Doncs has tingut sort perquè et tractaré bé, molt bé, molt millor que els seus cavallots. Ai, que ets espavilat, que bonic. Et diré, no podria ser el més estreller. Un cavall pigat. Pigat! Aquest serà el teu nom? Pigat! Ja sentit l'amo? Res d'eugues, res de món. Jugassi, però món, res. Ara, a córrer festa ben fort. Atrapa l'horitzó, confort amb la natura. Sigues feliç mentre pugues. Ai, va, que és bonic, eh? Ai, que net de maco. Sembla com si volgués-la. Ai, va, per què l'havies de tenir tantes? Molt bé, ara, vinga. Posar-te ben forta i tenir uns altres contrets pel general, però procura que aquesta vegada no et surtin pingats, eh? I que feliç que era poder entre tots aquells cavalls. Els que ja eren més grans se'ns queia la blava de pell. No existia un portret més juganer. Hola, jo em dic Galant i jo Blanca. Ei, el meu nom és Rubén. A mi diuen Fosca. A mi Dàcia. I a mi Corneta. I a mi Ruth. A mi Nancy. Hola, amics. A mi m'acaben de batejar. Jo em dic Pigat. Vine, Pigat. Farem carriola. I saltarem. Correrem extremament. I arribarem fins als núvols. Corre, per nosaltres no hi ha distància. Vine, pica. Ai, i pica del cavall. convertir en l'admiració de tot l'estable. I en poc de els mesos va passar de ser vostè menut a la categoria de treballet. Vinga, Pigat, a veure si ets capaç de saltar aquest obstacle.
majoria d'un bon cavall. Sí, tu me'l corre i sap que per i passejar, ja saps mantenir la figura com jo. Així que al capdavall, aquelles talles meves que tant desagradaven als homes es van fer cèlebres entre els meus companys. Ai, és cert, ho recordo com si fos ara mateix. Tan altiu i elegant, amb aquells tata peculiars. Un, dos. Ei, i tu qui ets? És Plomada, l'euga més gran de tot l'estable. És molt possible que la majoria dels joves que ara esteu aquí sigueu descendents d'ella. Era l'animalet més bonic que he vist mai passejant pel prat. Ai, fuig, Falaguer, que de tu també me'n recordo. Sempre al darrere de la seua, no canviaràs mai. Continua sent una bellesa, Plomada. Ai, i quant de temps ha passat des d'aquells dies del general? Tu vas conèixer Picà? Ai, molt més que això, menuda. Jo vaig ser el seu primer i únic amor. Conta'ns això! Com us vau conèixer? Epa, ara per ja no el tenim tu. Oh, no. Què més havia volgut jo? Perquè a més de tot el que he sentit, Pigat era bo, molt bo, i amb una gran ingenuïtat. Però anem a pams. En Pigat era un cavall ben plantat, sí senyor, i val a dir que totes les eugues li anaven al darrere. Hola, Pigat, què buscaves a mi? És que t'has perdut, eh? Ui, i quina cor més cridada! Que estava fent escoçalet. I ara sí que sou bromistes. Em fa l'efecte que no t'agradem massa. Sempre vas acompanyat d'aquells cavallons. I mai no t'acostes a dir-nos res. És que ens tens por. Home, no. O no. Però és que a mi m'agrada córrer i saltar. I vosaltres sou tan delicades. Ah, sí? Aleshores vaig aparèixer jo. Apa, noies, que cal ordenar l'estable. Sí, és veritat, heu de treballar. Si no, el palafrener farà patar el seu coet. I això no m'agradaria veure-ho. Adéu, Pigadet. Bye, bye, darling. Ciao, bambino. Apa, ara tu també has de marxar. Oh, sí, és veritat. Gràcies per ajudar-me. Començava a estar una mica intranquil. I com et dius? Per què ho vols saber? Que no en tens prou d'eugues que et vagin al darrere? Oh, no, si jo no volia dir això, jo només volia... Plomada. Què? Plomada? Que em dic Plomada? Plomada. Quin nom més maco. És un nom molt maco, no sé què vol dir, però és molt maco. Que estava distreta i he anat a el riu, si vols tampoc omplir un altre. Apa, és que... Sí, ja me'n vaig ja. Ja això, tu no surts mai a donar una volta pel Prat, oi? No m'agrada el Prat. Però a vegades m'escapo cap a la banda del Rierol. Oh, a mi també m'agrada molt. Jo també hi vaig molt sovint. M'encanta l'olor de la rosella. És estrany que no ens hi haguem trobat mai. Potser si passes demà, després de dinar, és possible que no hi trobis. Demà? Doncs sí, doncs demà. M'he equivocat, això de on són els porcs. Doncs fins demà, Demà, iupi! Ai, des d'aquell dia, després, em van venir molts més. Pel Rierol, per les muntanyes, pels camps. Pigat era l'acompanyant perfecte. Li agradava córrer, saltar, ballar, parlar. Qualsevol cosa era tema de conversa. Parlava, discorria constantment. No feia com aquell
temps ja ha passat, neix l'arbre en el bosc i l'herba en el prat. Quan el vent tot furiós en el cel prou rascat, espantant el ramat, torna de llamps i trons que el vol pujar. Es veu l'aimat que rega un terròs i quan ja tot és fos sols queda el riuat baixant cap al Tot confós, pel prat s'ha escampat, la sàvia que la veritat ens dà vida a tots, plantes humans i també bestiars. Què? M'ha d'abraçar aquesta bèstia atacada? Fuig d'aquí! Fuig! Ivan, Mosco, Ragacho, veniu aquí! De pressa, adeu! I aquella nit brillant es va tornar negra. I el cel, I l'aire. I el prat. i l'estable i la llum. i l'amor. I la vida! Fill meu, ets un cavall. No podem protestar, no podem pensar, No podem ser lliures. no podem estimar. Sí, jo vull estimar. Sí, jo volia estimar. Pigat, pigat. Fora d'aquí! Fora! Senyor, què us passa? Vine aquí! Què et vaig dir? Que no volia veure aquest cavallot flottant a plomada. Res, amor, res d'herbes! Però, senyor, Què? Què et vaig dir? Mata'l. Em sents? però, senyor, Pigat és un bon cavall. No pot haver-li fet res a plomada, no té l'edat. No té l'edat. És un bon cavall, senyor. Si sa majestat el veiés portar per tot el tan ple de vida. Un fill d'aquest cavall! El deixaré viure, però no em vull arriscar a tindre poltrets tacats. Ja saps el que et toca fer. Vosaltres l'ajudareu a que compleixi les meves ordres. Però què li volen fer? No el volen deixar estimar. Sento, Pigat. Jo no ho hauria volgut així, però sempre és millor que la mort. I que ni no t'entretinguis, que amb el xapa que cau no m'he llevat la cara.
Jo no volia. Era meu, el general me l'havia donat. Era meu. Pobre Pilar es va passar una setmana gemegant sense parar. Quan vaig intentar acostar-m'hi em va dir: Mare, no t'acostis a mi, ves amb els altres cavalls. Deixa'm el record d'aquells dies que pasturàvem junts. a la mare d'en Pigat se la van endombatir. La pena que sentia pel seu Pigat no la deixava viure. Vinga, va, encara ets jove i podràs tenir uns altres potrets pel general. L'amo t'envia ben lluny, perquè l'amo t'estima molt, saps que va? Au, ara, vinga. Després em va tocar a mi. I tu, mare, que ja t'han trobat marit, despedeixa't de l'estable. A partir d'ara tindràs un departament per tu sola i molts criats que et cuidaran com una reina. Adéu, companys. Adéu, compadre. Adéu, Pigat. Per mi no te'n vas, plomada. Jo et duré sempre dins el meu cor. Va, l'amo s'impacienta. Fins anaren Rubén, Galant i Mosca, i en vingueren de nous. Jo em vaig anar refent de mica en mica. Però això mai més fou aquell cavallet esvalotat i alegre. Em passava el dia capficat. A totes hores, treballés o no, pensava en el meu tràgic destí, fins que un dia la meva vida va canviar en rodó. Ja ho recordo, perquè aquella tarda no havia pogut anar a pasturar. Arrossegava des de feia dies un terrible mal de panxa. Jo estava treballant amb el palafrener, duia sacs de civada amunt i avall. Estava sol aquí, estirat. Quan de sobte vaig sentir la veu del general que s'acostava. Aquí ha d'estar ple, senyor.
sorprèn que el conserveu tan net. L'edat és la norma de la casa. Deu ser amb els cavalls, perquè vos feu bastanta pudor. Perdoneu, senyor, aquest lamentable error. Perdó. Aquest cavall del dimoni, general! És així com tracteu els vostres cavalls? No, senyor, no. Però mireu, aquest és un veritable diable. Pobre animal. Se'l veu força espantat. Vine. Un diable, diu. Però si és dòcil com un anyell. Vine aquí, tu. Emporta que d'aquest cavall ara mateix aquí, pensi que no ho volia tornar a veure. Així m'agrada! Així és, tal com us ho conto, el príncep no parava de riure. Ui, senyor, jo crec que no n'hi ha, per tant. El cavall és més intel·ligent que vos i ha salvat el vostre honor. Quan un príncep es doblega, immediatament ho ha de fer el seu servidor. Naturalment, senyor. I com es diu aquest cavall? Apigat, senyor! Tu, calla, que senyor! Molt bé, així m'agrada! Un cavall equànim que no tolera les injustícies! Cada vegada m'agrades més! Sí, senyor! Doncs emporteu-vos-el si tant vos agrada. Ja us prometo jo que no trigareu gaire a donar-ne una bona llisada. A vos sí que us la clavaria de bon grat. A més de brut, sou mal parlat. Us accepto l'ofre. Aquest cavall a les meves mans es convertirà en l'admiració de tothom. Perdoneu, senyor, que em fiqui allà on no em demanen. Parla, home, parla. Pigat és el millor cavall que hi ha a l'estable. Jo he tingut cura d'ell des que va néixer i sempre l'he tractat bé. Oi que sí, Pigat? Pigat és sols un cavall que necessita amor per tot. És estupend, és el millor cavall, no n'hi ha cap... Ja que el cavall és teu, jo te'l compro. Aquí tens 800 escuts de plata. Ai, gràcies, senyor. Jo només us demano que el trateu bé. Pigat solament necessita amor. Doncs així ho farem. Doncs sí que és una bona recepta. No en feu cas del Palafrener. No hi entén un cavall! No hi entén un cavall! I res, amb 800 escuts. El cavall és meu. Ara ja no ho és. Vos me l'heu regalat. I jo obsequio en el Palafrener 800 escuts de plata per haver donat amor a un cavall. Som-hi, Pigat. Cal rentar-te i polir-te bé. Serem grans amics, ja ho veuràs. Som noi. Però, senyor, escolteu-me, senyor. Encara ara n'he sortit de la meva perplexitat. El general vilipendiat, el criat recompensat i en Pigat, a la fi estimat. I es convertia en el cavall del senyor príncep. I el van cuir. I rentar. I guarir, i raspallar, i alimentar. I només 3 setmanes més tard, el príncep Mijaíl va sortir al carrer, pujat al seu damunt, i guiringots que feien tots dos. Anava pigat i elegant com mai. Formaven la parella més perfecta que el mai Bon dia, senyor. I quin treball més formós? És descendent de reis, com jo. Voleu una copa al vostre cavall? Molt atent. Teniu, senyor. I l'altre rató. Gràcies, pagesa. Que feliç em vaig sentir. Tot el carrer estava pendent del nostre part. I el príncep com m'acaronava, se sentia orgullós de mi. I jo d'ell. Bon noi, Pigat. Bon noi. Aquell dia el sol brillava com mai. Fruiters, bartolaires, compradors, venedors, vianants i forasters no podien deixar d'admirar tanta bellesa. Ja tothom s'ha aixecat, la dona, el nen i el veí, que viuen al meu davant. El darrer és un garbuix, de veus i de soroll. Bon dia, dia. Bon dia, para.
bauxa i de les dones, no podia estar-se quiet. Si tot el dia anàvem amunt i avall, amb ell era impossible avorrir-se. I sempre em tenia el cor amb un punt. Vinga, noi, això és tot el que s'ha fet. No facis més bromes i lenta pastúcia. Arrada! Acabarem tu, Mijail. Creus enrere tot, Però amb mi estàs equivocat. Amic meu, si em vols encertar t'hauràs de donar pressa. Dintre d'uns minuts tinc una cita amb una jove meravellosa i el príncep Mijail no falta mai a la crida de l'amor. Ja t'he cansat. Maleït! El meu estoc no mata ningú. Una setmana de llit i la ferida es tancarà sola. Sí, a tu també. Maleït, sí. Som indicat, la vella Filomena ens espera. Avui és Filomena, però jo ja n'he vist passar més. Helena, Sònia, Núria, Merlè! Corre, corre, que no vull trobar-me del marit. Afanya! Filomena! Filomena! Oh, nineta d'argent, nineta de porcell! No cridis tant! El meu marit no se n'anà! Amor, digue'm totes aquestes paraules tan dolces que t'han fet el fill i que tant me fa parada! Tot seguit, estimada meva. La llum del sol em palideix, així que veu el teu somriure. Aquest fet era una contrasenya que el príncep em va ensenyar i ensinistrar perquè fes un renill, així que la sentés. Sense el meu cavall. Oh, algú s'acosta. Me n'he d'anar. Demà tornaré. Però procura que no hi sigui el teu marit. Adéu. Adéu, Filomena. Fins demà. Fins demà. Fins demà. Vol fer picar? L'hem ben entrada. I ara, a la taverna, visca el vi i visca les dones soles. Les nits de borratxera s'allarguen. No s'acaben mai. És com si el sol no pogués sortir per aprofitar al màxim la foscor. Les dones. Les dones i el vi. Què més hi pot haver? Oh, sí! Una bona baralla a base de cops de puny. O una lluita marcial. Canons. Oh, trets. Humarades. Crits. Morts. Prefereixo les dones i el vi. No, prefereixo la guerra a l'amor. L'amor no és bo, figat. Les dones s'han de mirar, s'han d'abraçar, s'han de besar, però no enamorar-s'hi. No enamorar-s'hi. Ah, figat! Tu, rei, i els cavalls que ets sabeu de tot això. On som? Ah! M'has portat a l'estable! Bon noi, Pirat! Bon noi! Ah! L'amistat és el millor que ja, amic meu. Deixa'm dormir aquí, amb tu, damunt la palla. L'amor no és bo. L'amistat. A dormir amb tu, el meu amic, és el millor que hi ha. Com cada nit, jo me'l quedava mirant com dormia, vetllant el seu son, abrigant. Jo, que no sabia el que era l'amor, estimava el príncep. Aquell matí, però, va ser diferent. Una música alegre i desenfadada volava per l'aire i jo no havia sentit mai res semblant. Les cames em ballaven soles del ritme d'aquelles notes. Calleu! Què és aquest aldarull? Maleïda música del diable! Allò que Pigat tenia davant dels ulls era el circ, un món màgic que desconeixia. Dins del seu cor va sentir com una exaltació. T'agrada, amic meu? A mi també em prou força. Sí, nòmades que porten l'alegria. I noies boniques. I anirem a mi peu. Serà com tornar a la infantesa. Aquella tarda vàrem anar al circ. Allí vaig descobrir
Benvinguts al circ. Senyores i senyors, nens i nenes, passeu amb nosaltres i deixeu-vos emportar per la màgia del circ. Veureu els ballants reis del somriure. El durador de lleons. Ali el Franci. Encantador de Cel. El Liconi. I com a punt final, la joia de l'espectacle, la màxima atracció, Natalí i els seus treballs artístics. Mira, coberts. És un estel. És una flor, una deessa. Oh, però què és aquesta aparició que m'emborratxa el sentit? Era l'amor. El príncep es va enamorar perdudament. D'ençà d'aquell instant, la seva vida va quedar col·lapsada per la presència de Nathalie Granger, la bessona del circ rus. Aquella nova relació del meu amo amb la vella domadora em va dur a conèixer els cavalls que treballaven al circ. El cavall és un artista des del mateix moment que neix. La seva gràcia, el caminar, l'estètica perfecta del seu cos. Encara que els humans creuen que coneixen sense fer cabrioles. Il·lusos, els humans no saben res de res. I senzill, podem fer el mateix, i molt millor diria jo. Sí, sí. Però així, ells són feliços i ens donen de menjar millor quan els fem una residència. Wiesz, que la vida del circ és fabulosa. Xupicat seria un gran artista a la platja que tens. Sabries el que és viure en llibertat. I pasturar per tots els prats del món. Sabries triar l'herba bona de la dolenta. Sí, sí. I al cap i a la fi tan sols hauries de moure el cul una mica més al davant. Treballar
l'alegria de viure. Mentrestant, el príncep, completament enamorat de l'esmadora, donava llargs passeigs per les rodalies de la ciutat. El meu amo està com hipnotitzat. Des que surt el Natalí no és el mateix. És normal. A tots els amants que tinc una mestressa els hi passa el mateix. Mira quina floreta tan bonica! No n'hi ha cap que s'assembli a tu. Ets la més bella. Ai, fuig de mau, que sempre m'estàs apalagant. Apa, porta'm un pomet d'aquestes flors. Vinga! Porta. I què em donaràs a canvi? Tant de donaré. Et donaré. Vinga, que bo. Un petó dels teus llavis, estimat. No siguis tan atrevit, Miquel. Primer les flors, després ja veurem. Ai, gerricó de mel ensucrada. Vinga, bolet. I una d'argent inabastable. Oh, palagador. Espera. Ara torno. Realment el meu amo s'ha tornat. Imbècil. És per protegir a la seva pròpia ximfleria. Oh, estimada. Negeu-nos en aquest plat, aprofitant aquest sol meravellós que escalfa nostres testes. Com tu vulguis. Poeta meu. Poeta. Natalí és una malcriada. Està acostumat que tots els homes caiguin als seus peus. Mira aquest anell. Me l'ha regalat el baró d'Aquí. El baró de qui, I qui és aquest baró que ha regalat un anell? Oh, és un home molt galant. Doncs no vull que el tornis a veure, ho sents? No ho vull! M'agrada veure gelós. Gelós? Sí, que mi... Aquella dona li tenia el cervell totalment begut. I el príncep va deixar de cuidar-me. Ja no dormia a l'estable, ja no es barallava amb ningú. I no veia una altra dona que no fos la bohèmia Natalí. I aquell va ser un darrer dia feliç de la vida de Pigat. Era un 16 d'abril quan a la ciutat van arribar genets d'arreu del món. Cavallers, polítics, artistes, aristòcrates, tots es preparaven per veure la gran cursa que príncipe davant. El príncep anava acompanyat, com no, de la vella Natalí. Bon dia, príncep. Bon dia. Companyia. Bon dia! Però què fas? No m'agrada que diguis així la gent, no entens? No m'agrada! Hauria d'estar satisfet de portar una dona tan desitjada de Para! Quina alegria més gran trobar-lo aquí! Pots comptar. No us estranyeu gens, amic príncep. Doncs tinc l'honor i l'orgull de presentar la cursa del millor genet del país. I penso guanyar tots els premis. Això que dieu, amic meu, és una bajanada. Doncs no sols els genets guanyen les carreres, sinó els cavalls que hi participen. Perdoneu-vos contradigui, príncep, però un cavall sense genet no va enlloc. És que potser us atreviu a contradir-me, eh? No faig més que constatar un fet. No us hi jugareu 1.000 rubles per comprovar-ho. I 5.000, doncs! Senyor, Sanguillà i Modesta! Sent a favor del Sent a favor del príncep. Un moment! Els que apostin a favor del príncep, amunt el braç!
deixeu-ho del meu estat. De cap manera, amic meu. Així podré demostrar-vos fins quin punt un genet pot malformar un cavall. El meu és Farester, i estic segur que guanyarà el millor cavall dels vostres estables. Com vulgueu, príncep. Pigat competirà amb galant Passó. Hola, Pigat. Galant, quant temps? Molt enrere queden aquells anys, a casa del general. Te'n recordes? Galant, el meu company de jocs. I ara, què hem de fer? Corre, volar, arribar al primer. I per què? Perquè així ho vol l'home. Per ell el més important és arribar sempre al primer. El millor. I quan ho ha aconseguit, què en fa? Intenta ser el millor per una altra cosa. Sort, Pigat. Gràcies, Galant. Prepareu-vos per la cursa! Pigat intentarà guanyar! Què intentarà? Esteu preparats, príncep? Així que vulgueu, amic. Per quin dels dos et decantes? Per triar, naturalment. Naturalment. Aposteu per Galant, creieu-me. En sortireu beneficiats. I si perdo? Jo ho sabré recompensar. Prepareu-vos per la cursa! Home, senyor, vinga, saleu de pensar! Pigat, no decepcionis, no decepcionis. Acabem amb ell, Galant. A la senyal de 3, deixeu caure la cinta! 1, 2, 3!
Micael, sempre et recordaré. Tu tracta d'oblidar-me. Adéu, Natalí. He vist com se n'anava amb el baró. Fa molta estona. Quan s'ha acabat el ball? Ràpid, que em parti la meva noia. Pressa. Se n'anava amb el baró. El vostre cavall està molt cansat, Ha fet un gran esforç. Que està molt cansat, et dic que partis el meu cavall, tu! Els he d'enxampar, els he d'enxampar! Pigat, amic meu! Has de córrer com mai, no entens? Com mai! Corre! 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 Pigat, no pots dir-me. Estàs cansat. Natura, és pel teu bé. És que el príncep ho necessita. El príncep no n'està de cansat. Llega't a seguir. Descansa. No puc. Obriu! Natalí, torna aquí! Obriu! Ja voleu. He de parlar amb Natalí. Doncs ja cal que cobreu. El mal el veu forejat del circ per anar-se'n amb aquell ricatge. Ho ha deixat tot. Els cavalls, la carreta. I ara nosaltres què farem? I on ha anat? Vés a saber. A donar la volta al món. He de trobar-los, ho entens, amunt? He de trobar-los! Corre! Si la trobeu, digueu-li que torni, que el circ sense ella s'ensorrarà. Ja n'hi ha prou, Pigat. Revela't i no deixis que acabi amb tu. Arri! No puc. Van passar hores cavalcant. Fins que va arribar la nit. Però Pigat seguia galopant. Les cames li flaquejaven. Però Pigat seguia galopant. El cor se li anava per la boca. I Pigat seguia galopant. El coll no se li aguantava. I Pigat seguia galopant. Fins que el cos ja no li va respondre més. I Pigat va deixar de galopar per sempre més. Què fas, mala bèstia? No m'ho pots fer, això, no m'ho entens. L'he d'atrapar. Te'n veus, mala bèstia? No puc. T'hauria de deixar aquí, ho entens? T'hauria de deixar aquí. Per què m'ho fas, això? Digue'm per què m'ho fas, això?
No et vull veure mai més. Mora't! Ho sents? Mora't! Mare, mare, per què els humans són tan inhumans? Fill meu, és llei de vida. Mare, ajuda'm. No puc, Wilfred meu. Fa temps que vaig morir. Ara estàs sol, ben sol. Per què? Per què? No hi ha ningú que em pugui dir per què. Kit-Kat va ser venut a un camperol per 50 rupes. Llauraven al camp, tiraven d'un carro, però aquell cavall vell estava malalt. Tinc sort. M'hauria de netejar més sovint. A més, faig bé. Les puces i les arnes han decidit niar la meva pell. No t'acostis massa a mi, Kit-Kat. Si no, tu també ho agafaràs. Arreu! Arreu! Durant molt de temps van treballar de sol a sol. No era dur ni excessivament cansat, però era molt. Un dia, el vell cavall ja no va poder caminar més. És la fi, amic meu. Aviat vindran els homes de la bata blanca a cercar-me. I mai més ens tornarem a veure. Qui són aquests homes? Ningú no ho sap. Però quan se n'emporten a un dels nostres, no torna mai més. Agafeu-lo! Bon viatge, el que et queda de vida. I amb tu què farem? No ets massa fort. I d'estant estar al costat d'aquest vell, de ben segur que t'hauran encomanat les puces. T'hauré de vendre. I en figar totes a mans d'un veneçolè, que se'l va tornar a vendre, tot sempre. Mireu quina vella estampa. És jove, encara té força. Us en demano 50 rupes. Qui pot donar més? Se sentiu com crida. Us en dono 40. 50. 45 i no ho parlem més. És vostre? Teniu? Sí que em serviràs. Estic segura. Arre, passa, vinga! Encara no havien passat les penes pel pobre Pigat. Aquella dona era una vídua cruel i sense sentiments. Així que arribaren a les seves terres, l'enganxaren a roda del molí. Arri! Camina! Camina, animaló! Estàs poc acostumat a treballar, tu! Aquí hauràs d'espavilar-te si no vols passar-te la nit enganxat al molí. Vull que facis 10 sacs cada dia. I de tu, si no ets omple. Venga, cavall! Venga! No et vull veure parar. Arri! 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 Aquella dona era una bruixa. Em pagava constantment. Fins va arribar a arrencar-me la pell. El pèl se'm queia i les potes gairebé no en tenien en pèl. Jo només esperava l'arribada de la llei. Aleshores, el duia a l'estable, jo em quedava refugit en un racó. Estic cansat, els anys ja han passat, ja no tinc la força d'un potret. Em sento buit, no puc cridar ni un crit. Ara em trobo en un camí sense fi. I encara
el millor del país. Paco! Et sembla bo! Oh! I com puc aquest lloc? És la taula. Doncs negreta, seu a la porquera. Ara només hi tinc un cavall. Bé, si allò se'n pot dir cavall. I sí. I què dones de menjar? Si està famèlic. Menjar! Té tot el prat per triar, però no ten curiós belluga. És un farner! Jo una vegada vaig tenir un cavall. Un vell cavall. I era com aquest, ple de trans. I es deia Pigat, es deia. Aquest papalló no ha estat vell en tota sa vida. Té sang, perd el pèl i està ple de lladres. Jo li vaig ensenyar un truc. Quan volia desfer-me d'una dama, jo feia... I ell responia tot seguit. Pot ser que sigui ell. Però què dius ara? Sempre s'està queixant. Fins al dia que em cansi ara n'hi fos! S'ha acabat el vi. Dóna'm més. Aquest cavall m'ha portat records. Mals records. Passa, príncep. Tu també estàs perquè hi llenci. No sé com t'ha parlat. Pigat. Varen passar els mesos i el príncep va morir. El van trobar assassinat en un carrer. També que aquells dies va modificar i van arribar els homes de la bata blanca. Mentrestant, el cos del Pigat era aprofitat, inclús mort. El cos del príncep seguia sent tan inútil com sempre. L'enterraren en un pou, ben fons. Uns altres cadàvers vivents, tan inútils com el mateix príncep, el varen voler enterrar amb les seves millors ganes. Els homes tenen necessitat sempre de sentir-se superiors als animals, fins i tot després de mort.
40 i pico que som aquí. Hi ha hagut molta més gent que ha col·laborat amb això i seria un error de dir-se perquè és tan només important la seva feina que els equips. Cada aquests 4 estan aquí. Bé, aquests maquillatges i aquestes perruques, bueno, no són perruques, són cabells autèntics d'ells, els han maquillat, la maquillatge l'ha fet en Jaume Majoan i la Mercè Majoan, i la perruqueria ha sigut de la Magda Sió. Les llums les ha portat l'Andreu Aldea, l'Antoni Soler, el Miquel Josep, Jordi Soler, el Canó, el Pepo Perelló i el decorat l'ha fet ell, i les uns quants més, en Joan Morat.